Junts per Catalunya. En Quim, era el Quim, un mes del grup, i la veritat és que ara és el president Torra, però continua sent el Quim. És una persona molt humana, que jo sé que no defallirà, que no defalliràs. Li ha tocat viure un moment molt complicat, un encàrrec molt complicat. Ell sap que ens té a tots al darrere, però no només els diputats. Els diputats també hi som perquè sou tots vosaltres, no? I quan se va fer aquesta visita, diguem-ne, jo tenia molt, molt interès també en que ell pogués conèixer de primera mà la gent que Reus i també el de Cambrils, que està per aquí, que no ho veig, molt bé, que feu molta feina, no? Que esteu al carrer, que esteu dient a la gent, estem denunciant cada dia la injustícia de lo que ens està passant al nostre país, no? I que volem lluitar per un món millor. I president Torra, Quim, que sàpiguis que des de Reus tens el suport incondicional, no només dels que representem com a diputats, sinó de tota la gent que està al darrere. Moltes gràcies a tots i a totes.